Avui hi ha hagut un robatori de bascos de Maria, però mentre rebem més informació us deixem amb els esports. Hola, bona tarda. Estem amb els esports. Ja fa uns dies que hem sabut que hi ha tres equips espanyols, dels quals un és català, Futbol Club Barcelona. Aquests tres equips són el Futbol Club Barcelona, Real Madrid i Atlètic de Madrid. Atenció, ampliem la notícia. Hi ha hagut un robatori a l'escola Portaferia d'Olot. Les càmeres han pogut gravar algunes imatges. I ara la senyora del temps us dirà les precipitacions d'aquesta setmana. Bona tarda. Aquesta setmana les precipitacions seran molt abundants. Plourà a totes les comarques grans de Barcelona. Fins demà, Catalunya!